Esteu preparats pel conte d'avui? Però abans, raspalleu-vos les dents. I si tot fos tan senzill com somiar? Somiar, imaginar com a possible o realitzable alguna cosa que no és d'esperar, de molt difícil realització. Una òliba que compta estrelles, ratetes que volen i guineus que canten per fer sortir la lluna. Deixa que et vingui la son, deixa que et vingui la imaginació i potser, així, tornaràs a ser un nen. Deveu pensar que aquest és un terrat normal, oi? Doncs no, aquest terrat és màgic. Cada nit, quan estic a punt d'anar a dormir, sento una veu que m'explica un conte. De vegades em venen a veure unes granotes llefiscoses, d'altres una cria de pantera que vol ser groga com el sol. De tant en tant em ve veure una òliba que li encanta menjar formatge i, si no, unes ratetes petites que volen aprendre a volar. De tant en tant em ve veure una tortuga que amaga els seus ous sota la sorra per protegir-los dels caçadors i, si no, una guineu que no en té ni idea de cantar. I a vegades, quan és molt fosc, ve una cuca de llum que em fa companyia fins que em quedo dormida. Voleu saber què és el que em diuen? Ara us ho explico. El secret de les tortugues. Cada dia, una iguana llarga i verda passava per sobre les roques de la platja. Li encantava mirar el mar i veure com l'aigua pujava i baixava. Una nit, quan estava a punt de tancar els ulls, es va quedar meravellada. Centenars de tortugues van sortir de l'aigua i després de caminar van començar a pondre ous sota la sorra. Sense fer soroll, van tornar a marxar. La iguana, tafanera, va parlar amb una tortuga. Amaguem els ous aquí per protegir-los dels caçadors. La tortuga li va explicar que els caçadors les mataven per quedar-se a la seva closca i vendre'n els ous. Ajuda'ns a protegir-los, li va demanar la tortuga. Però a canvi vull saber per què l'aigua del mar puja i baixa, va dir-li l'iguana. I així ho van fer. La iguana, molt contenta, va demanar ajuda a les gavines perquè vigilessin els caçadors i els cocodrils per espantar-los i els cavallets de mar per estirar els ous fins que arribessin a l'aigua. Una nit d'agost, aquells ous es van començar a trencar. Que no aneu cap al mar? Va preguntar-los l'iguana. Esperem que tots els ous s'hagin trencat. Llavors marxarem juntes. Gràcies a la iguana, les cries de tortuga van arribar a l'aigua i allà una colla de cavallets de mar les van estirar fins a les seves mares. La tortuga, que estava molt agraïda, li va explicar el secret del mar a la iguana. El mar puja i baixa perquè la lluna atrau a l'aigua, va dir-li la tortuga. Quan la lluna està a prop, l'aigua puja i quan la lluna està lluny, l'aigua baixa. La iguana es va quedar de pedra. Espera! I com s'emporta l'aigua la lluna? Va cridar la iguana. Potser a la lluna hi ha uns cavallets de mar que l'empenten, va riure la tortuga. La iguana va continuar passant per les roques de la platja, però des de llavors sempre s'atura a mirar la lluna. Fi. I vet aquí una tortuga, vet aquí una guineu, que aquest conte
ja diu adéu. I vet aquí una pantera, vet aquí un ratolí, que ja és hora d'anar a dormir.